D'avui dijous 22 de març, en què, abans de les 5 de la tarda, on en què està convocat el ple del Parlament, el ple d'investidura amb Jordi Turull com a candidat, les mirades estaran centrades sobretot en els 4 diputats i diputades de la CUP. Abans d'aquesta hora, abans de les 5, els cupaires han de decidir quina és la intenció del seu vot, quin és el sentit del seu vot, si és a favor, en contra o abstenir-se en aquesta investidura de Jordi Turull. Només el sí, avui, serveix el candidat de Junts per Catalunya. Si s'opta per l'abstenció o pel no, Turull no podrà ser elegit en la jornada d'avui i demà compareixerà davant Llarena com a diputat i no com a president de la Generalitat. I avui ens acompanya i li agraïm la seva presència un cop més a Carles Riera, diputat de la CUP al Parlament de Catalunya. Bon dia, senyor Riera. Molt bon dia. A quina hora va anar a dormir ahir? Tard. Molt tard. Tard, sí, molt sí. Tard, eh? Molt tard, molt tard. Avui, quan s'ha llevat, tenia molts missatges al telèfon mòbil? No, sincerament no. Vol dir això que el Pressing Cup va ser ahir a la nit? Sincerament, nosaltres de Pressing Cup en aquests moments no n'estem rebent gaire. Jo diria que el contrari, eh? El que estem percebent a les xarxes, a l'entorn, és més aviat suport i encoratjament, eh? Sí que és veritat que estem rebent un cert Pressing Cup de Junts per Catalunya, d'Esquerra Republicana, tampoc molt. Sí que estem rebent un pressing important del president del Parlament, ara en parlarem si tenim ocasió, i òbviament en els mitjans de comunicació doncs també hi ha una certa lògica de Pressing Cup, però en l'entorn social, en les xarxes i en el nostre entorn social i polític, sincerament, al contrari. Pressing Cup, més aviat poc o gens, i més aviat molt suport i molt encoratjament. Roger Torrent el va trucar ahir a vostè? Em va trucar. A quina hora? Roger Torrent em va trucar que deurien ser aproximadament un quart de nou del vespre, per tal de comunicar-me la seva intenció d'iniciar una ronda de consultes amb els grups parlamentaris, per tal d'explorar si hi havia un nou candidat a la presidència i per tal d'informar-me que, cas que fos així, que hi hagués un candidat que tingués prou suport per presentar-se una investidura, la seva intenció era convocar un ple per avui. En aquell moment nosaltres estàvem en plena reunió del nostre secretariat nacional i el grup parlamentari, valorant precisament la situació i el que havíem de fer davant del nou escenari. Perquè vostès esperaven que la ronda de consultes fos aquest matí, no? I jo li vaig dir que nosaltres, en aquell moment que ell em trucava, no ens podíem posicionar encara sobre aquesta qüestió i que, des del nostre punt de vista, no era ni prudent ni encertat convocar un ple sense que el candidat tingués garantit el suport. Això és el que li vaig comunicar i li vaig dir que fins aquell moment, com és fins ara, en aquest moment que ens trobem, la posició de la CUP seguia sent la de les 4 abstencions. Ja veurem què decideix el nostre Consell Polític, però fins que no es reuneixi el nostre Consell Polític, la posició vigent, també en podem parlar, si vostè ho considera oportú, segueix sent la de les 4 abstencions, i així li vaig comunicar al president Torrent. Per tant, abans m'ha dit que Roger Torrent li va fer pressing, que ell sí. En què va consistir aquest pressing? Miri, no, ahir a la conversa no va haver-hi pressing, eh? Va ser una conversa cordial i correcta, en la qual nosaltres li vam comunicar estrictament i precisament el que jo ara aquí estic dient, que consideràvem que no era encertat ni prudent convocar un ple on el candidat no tingués garantida la investidura, ateses les circumstàncies i la situació en la que ens trobem, que la pressa en aquest cas era mala consellera i mala companya, és a dir, que ens havíem de donar el temps necessari per tal de poder arribar a un acord sòlid. D'altra banda, que nosaltres en aquell moment, com és ara, reitero, de moment ens havíem de mantenir en les 4 abstencions, i d'altra banda, que nosaltres, en conseqüència, no aconsellàvem que es produís aquesta convocatòria tan precipitada. El pressing quin és? El pressing és convocar el ple sense tenir la certesa de que el candidat tindrà garantida la majoria per ser investit. L'Estat espanyol no ha posat en marxa el rellotge de la investidura. Per tant, no han començat ni tan sols a córrer els 2 mesos. Per tant, tenim temps per intentar arribar a un acord, a madurar un acord que ens permeti tirar endavant en condicions un procés republicà, que és el que la CUP vol, evidentment. Si volem tirar per l'autonomia es pot anar molt ràpid, però si volem tirar pel cantó de la República necessitem temps. Per tant, a què ve
convocar un ple amb tanta precipitació que, a més, de no tenir garantida la investidura del candidat, activa el rellotge. A vegades sembla que des de determinats sectors de l'independentisme es vulgui tirar un tret al peu, no?, i posar-se més pressió de la que ja tenim, que és absolutament innecessària. Per tant, consideren que Roger Torrent està seguint els tempos que li marca un jutge? No puc afirmar-ho. No és casual que el ple se celebri avui quan demà hi ha sis diputats i diputades que han de compareixer davant del jutge. Però podria ser, i clar, no anem bé. És a dir, pensi que des del 21 de desembre fins ara el Parlament i la mesa del Parlament i la presidència del Parlament no ha fet altra cosa que anar reculant sistemàticament. Es proposa Puigdemont? No. Es proposa Jordi Sánchez? Tampoc. Per què? Perquè ho diuen els tribunals espanyols. Es demana que Puigdemont i Comín puguin votar? Tampoc. És a dir, hi ha una contínua reculada de la sobirania del Parlament davant dels tribunals espanyols i de l'estat espanyol. Per tant, això ens allunya d'un projecte republicà i ens apropa a una situació de rendició i d'acatament de l'estat i, per tant, d'autonomia més dramàtica. Miri, nosaltres vam presentar, encara no ens han respost, a la mesa del Parlament, una petició perquè la mesa es pronunciï sobre el dret a votar de Puigdemont i Comín, perquè aquesta és la bona solució, no renunciar a drets. Quan tenim un candidat, no retirar-lo perquè l'Estat ens diu que no. I per això, i aquest és un missatge fonamental que nosaltres volem donar avui, i així serà durant tot el dia, el nostre candidat és Carles Puigdemont. Si avui es convoca un ple d'aquí dues hores, la CUP hi anirà amb 4-6, sense discutir res. Si és Carles Puigdemont el candidat. Si és Carles Puigdemont. I això ho puc certificar, escolta, si tindré un paper, li signo. Si avui es convoca un ple, a les 12 de la tarda o a les 5 de la tarda, i Carles Puigdemont és el candidat, la CUP anirà amb 4-6. Escolta, i si ho tenen tan clar, per què convoquen el Consell Polític de la CUP? Bé, aleshores, com que el candidat no és Carles Puigdemont i s'ha anat reculant des del punt de vista de sobirania del Parlament contra la nostra opinió, nosaltres hem dit sempre per activa i per passiva que la nostra posició era d'abstenció. Per què? Perquè nosaltres, davant d'aquestes reculades, no volem de cap manera ser partíceps ni implicar-nos en l'inici d'una legislatura i en la votació d'un govern que faci autonomia, que faci autonomisme, que acati l'Estat. Nosaltres només ens comprometrem, només donarem un sí, si hi ha un compromís veritablement republicà. I que el candidat ens és igual. És a dir, no vam vetar Jordi Sánchez, no vetem Jordi Turull, no votarem a ningú. Com hem dit sempre, qualsevol candidat amb un programa sobre la taula de república i de no acatament de l'Estat serà bo. Qualsevol candidat autonòmic i que acati l'Estat no serà bo. Aleshores, en aquests moments... No sembla que el programa que els van fer arribar Junts per Catalunya i Esquerra, aquelles 46 pàgines, hagi de canviar en les hores que queden. Aleshores, efectivament, per què hem convocat aquest Consell Polític? Per què el nostre secretariat nacional ahir va decidir convocar aquest Consell Polític? Òbviament, perquè estem en una situació d'emergència, en una situació molt excepcional per la repressió. Per la repressió, per una banda, i per la premura i la precipitació que innecessàriament ens posa sobre la taula el president del Parlament, des del nostre punt de vista. Mm-hmm. Aleshores, sobre aquest escenari hi ha dos fets que cal considerar i que cal que el nostre Consell Polític consideri. L'un, que és significatiu, però que en aquest moment té conseqüències encara poc rellevants o té poc pes, és el de les negociacions amb Junts per Catalunya i Esquerra pel programa polític del govern. Ahir, finalment i sortosament, les vam reprendre, aquestes reunions trilaterals, després de molta insistència de la CUP. Els avenços van ser minsos. Va haver-hi algun petit avenç, però van ser minsos. Vull dir, encara estem en un programa més autonòmic que republicà. Per tant, encara estem lluny d'un acord i necessitem temps. Però, tanmateix, és significatiu que el diàleg s'ha reprès. I, per tant, això pot obrir una porta amb la que al final podem arribar a un acord o un desacord, però pot obrir un recorregut. Ara, com que els avenços són mínims, encara i molt poc significatius, és probable que les seves conseqüències, el seu pes sobre les decisions que haguem de prendre avui, també sigui petit. Tanmateix, el que hi ha és un escenari de repressió, un escenari d'escalada repressiva de l'Estat. M'agradaria que en puguem parlar per qualificar aquesta decisió del Tribunal Suprem. Per tant, davant d'aquesta escalada repressiva i davant del nou context polític que això genera, avui per avui la nostra posició és d'abstenció. Perquè, independentment del candidat, tant si és Jordi Turull com qui sigui, no tenim sobre la taula un compromís de govern republicà. Al contrari, tenim unes polítiques autonòmiques, tenim un progressiu acatament de l'Estat per part del Parlament i una progressiva reculada per part del Parlament davant de l'Estat.
Per tant, avui la posició és d'abstenció. Ara, ens ha semblat necessari que, atès aquest nou context excepcional, el nostre Consell Polític prengui la decisió. L'hem convocat per les 5 de la... per les 3 de la tarda, perquè no podíem fer-ho més d'hora. Poc debat hi podrà haver. Clar, pensi que nosaltres ens assabentem de la convocatòria d'aquest ple pels mitjans de comunicació. Vaja, quan el president Torrent apareix i fa la compareixença, això eren aproximadament les 10, les 10 de la nit. Aleshores, nosaltres, el més aviat que podem convocar un Consell Polític és a les 3 de la tarda. La majoria dels que hi han d'assistir tenen responsabilitats familiars o de treball. Per tant, més d'hora era impossible. Tanmateix, hem activat tots els mecanismes interns de debat i de presa de decisió, vot telemàtic, vot a distància, perquè tota la militància... Però vol dir això que dins de la CUP hi ha debat i apareix diferents? Òbviament, de debat n'hi ha sempre, de debat n'hi ha sempre. Avui per avui, la posició és la de l'abstenció. Ara, el que hem posat a discussió de la nostra militància, si entenen o no que les noves circumstàncies polítiques que s'han produït són suficients per canviar el posicionament o no. Vostè en aquest Consell Polític, com a diputat, hi té veu, però no hi té vot. Efectivament. Què hi dirà? Nosaltres, els diputats i diputades, la missió, l'encàrrec que tenim en el Consell Polític és d'informar, de traslladar el que ha succeït, la situació política, les negociacions, els fets, els esdeveniments, analitzar-los si el Consell Polític ens ho demana... Posicionar-se? I a partir d'aquí nosaltres no ens hem de posicionar. No se'ls demana? No se'ns demana el posicionament. Al contrari, el que se'ns demana i el que s'espera és que intentem no condicionar el parer del conjunt del moviment. Nosaltres som sobretot portaveus i a l'hora de debatre i de decidir som un més, som una més, en tot cas, al nostre nucli local o a la nostra assemblea local. Però en el Consell Polític la nostra funció és informativa i analítica. Si no es posicionarà davant del Consell Polític, es posicionarà aquí? Tampoc, evidentment que no. Seria una ingerència que ni toca, ni correspon, ni és de rebut en el nostre debat actual. Quina significació dona, però... A mi, si em pregunta, en aquests moments, la posició que aquí he de representar i que he de defensar és la de l'abstenció. Vostè parlava d'un escenari de repressió en augment. Demà, Jordi Turull, sigui com a diputat, sigui com a president investit de la Generalitat, està citat davant del Tribunal Suprem. Pot ser que d'aquesta vista que s'ha de fer en resulti encausat formalment, inhabilitat i fins i tot empresonat. Hi ha una diferència entre, si vol, simbòlica, però entre que Jordi Turull s'hi presenti com a diputat o com a president. Hi està d'acord? Miri, si avui la CUP decideix que vota que sí, doncs, evidentment, en Jordi Turull demà es presentarà al Tribunal Suprem com a president. Si la CUP s'absté, òbviament no superarà la primera volta i, per tant, anirà com a candidat pendent de superar la segona volta, perquè... Com vostè sap, hi ha una segona volta al cap de 48 hores. Vull creure que... Si no és inhabilitat abans. Vull creure que per uns mínims democràtics i uns mínims de decència judicial, la Judicatura espanyola, el Tribunal Suprem, no impedirà que una persona que ha estat candidata en primera instància no pugui assistir a la segona volta, a la qual té el dret i el deure d'assistir per respecte a la sobirania del Parlament. Per tant, no vull pensar que es produirà això. Miri, el propi fet del Tribunal Suprem de demà citar aquestes persones és obvi que demostra una nul·la separació de poders, que en aquests moments la direcció política contra l'independentisme passa pels jutjats, això és evident, i d'altra banda que s'estan saltant totes les garanties democràtiques, legals i penals, i que actualment estem en una situació de dictadura, de cop d'estat, que sembla ser que en una democràcia liberal moderna doncs passa no per l'exèrcit, sinó pels jutjats. Perquè el que es fa divendres, òbviament, és l'aplicació del dret de l'enemic. És a dir, a vostè, jo el collo des del punt de vista repressiu per les seves idees, pel seu programa, i perquè pel fet de ser diputat i electe, vostè tindrà el dret i el deure d'aplicar aquest programa i, per tant, reiterar-se en el delicte, etcètera, etcètera. Aquesta és la mentalitat que hi ha. Per tant, el que esperem, òbviament, és que surtin en llibertat i sense càrrecs. I, d'altra banda, el que ens hem de preparar és per una represa de les mobilitzacions del món republicà, del món independentista i del món demòcrata, en general, davant d'aquesta escalada repressiva de l'Estat. Li preguntaré també per aquest aspecte, però una pregunta més relacionada amb el ple convocat per aquesta tarda. Vostès prendran la decisió en aquest Consell Polític que es fa a les 3. A les 5 hi ha el ple. El programa que defensi Jordi Turull en aquest ple d'investidura no tindrà cap importància per orientar el seu vot?
Sens dubte que sí. Per tant... És a dir, que pugui sortir una decisió del Consell Polític i que després d'escoltar el Jordi Turull vostès la puguin variar al Parlament mateix? Com li deia, el nostre candidat és Carles Puigdemont. Eh? Uh-huh. Això ho sap el president Torrent i ho sap tothom i ho vull reiterar aquí. Però també parlava d'un programa republicà i no autonomista. I estàvem disposats a investir. Miri, la CUP està defensant Carles Puigdemont com a candidat quan ell mateix encara no s'hi torna a defensar. Junts per Catalunya i Esquerra no el defensen, la mesa del Parlament no l'admet. Nosaltres estem defensant que Puigdemont i Comín puguin votar quan ni els propis partits ho defensin i la mesa tampoc. Per tant, és una situació ben paradoxal, aquesta. Val. Aleshores, com que el candidat no és Puigdemont, hem de ser molt exigents, perquè, miri, el que segur... Jo no sé què decidirà el Consell Polític avui. I el que decideixi estarà bé. El Consell Polític valorarà el nou escenari polític, la nova situació, i prendrà posició política en funció d'aquest nou escenari i de cap on volem anar. I nosaltres volem anar cap a fer república. I miri, el que segur que té clar la militància de la CUP, això li puc certificar, és que el que nosaltres no comprem és el relat de que ara toca recular, rendir-se, retirar-se, fer autonomisme, perquè potser així algun dia podrem tornar a república. Això la CUP ni ho compra ni ho comprarà mai, perquè pensem que és exactament al revés. Igual que el que no s'ha de fer és recular davant de la repressió. Per tant, el que s'ha de fer és república. I pensen que és el que proposarà avui Jordi Turull? Qui sigui el candidat, perquè nosaltres canviem la nostra posició de vot, ens ha de proposar república, d'una forma clara. I república vol dir que la sobirania del nostre Parlament sempre estigui per damunt del Tribunal Constitucional o de les institucions de l'Estat. És a dir, que en cas que hi hagi competència, conflicte de legitimitats o legalitats entre una llei o una proposta de resolució que aprova el nostre Parlament i el que diu l'Estat, prevalgui el que diu el nostre Parlament. Sobirania i república vol dir que els nostres electes puguin votar sense restriccions i puguin ser candidats sense restriccions. República vol dir un programa de polítiques republicanes, un programa de polítiques públiques, socials i econòmiques que ens garanteixi la república. I un procés constituent, és a dir, que en aquesta legislatura fem una Constitució i la ciutadania la pugui avalar en un moment referendari. Aleshores, jo ara, quan surti d'aquí, m'incorporaré a una reunió de treball amb Junts per Catalunya i Esquerra i els companys i companyes de la CUP, en continuïtat a la que hi vam iniciar, que van haver aquests petits avenços, i que va ser interrompuda per la decisió del Tribunal Suprem. Òbviament, tothom s'havia de resituar. Per tant, miri, aquesta reunió, que potser començarà a les 10 del dematí i que haurà d'acabar a les 3 de la tarda, que és quan tenim el Consell Polític, serà cabdal. Serà cabdal. Serà el Parlament, aquesta reunió? Serà el Parlament, evidentment. Per tant, si en aquesta reunió d'aquest matí, entre les 10 del dematí i les 3 de la tarda, Junts per Catalunya, Esquerra i la CUP, arribem a un acord nítidament republicà, pel que fa a la sobirania del Parlament, pel que fa a les polítiques públiques i el procés constituent, i una decisió de no seguir reculant davant les imposicions dels tribunals i davant de la repressió de l'Estat, serà molt més fàcil que el Consell Polític pugui modificar la seva posició, atès el context repressiu. Si avui, d'aquesta reunió de 10 a 3, el que en surt és un acatament i una obediència a l'Estat, una reculada contínua del Parlament, unes polítiques públiques autonomistes i de pa sucat amb oli, i un procés constituent de poca transcendència, que no sigui vinculant i que no sigui referendat, òbviament serà molt més difícil que el Consell Polític modifiqui la seva posició. Com bé sap, atès que Jordi Turull està citat demà a declarar, el seu discurs d'avui serà també seguit atentament des de la Fiscalia General de l'Estat i segurament des de la mateixa Fiscalia del Tribunal Suprem. Vostès demanaran, en el cas que avui se'ls oferís avenços significatius en aquesta reunió que tenen amb Junts per Catalunya i amb Esquerra, que es concretin en el discurs de Jordi Turull? Ho dic en el sentit que si Jordi Turull avui pogués amagar o no dir algunes parts d'aquest acord, per tant que això no impliqués demà decisions més dures per part de la Fiscalia. Miri, dues consideracions prèvies. Una, nosaltres considerem que recular davant de la repressió l'únic que fa és donar més força a aquesta repressió. Per tant, l'única manera de mig termini guanyar la repressió és anar de cara, diguéssim, passar-li pel damunt, mantenir les posicions amb fermesa. Això, segons vostè, no ha passat fins ara. Efectivament. Segon, nosaltres som partidaris de la transparència. El moviment republicà, el moviment independentista, ens demana transparència perquè necessitem cohesió, necessitem que tothom sàpiga on som i cap a on anem. Dit això, òbviament que lo important és el pacte, el pacte polític que sigui naturalesa nítidament republicana. I, òbviament,
Després ja veurem com això es comunica, però dintre d'aquest context i d'aquestes coordenades. Senyor Riera, avui al matí hi ha hagut una altra notícia relacionada amb la seva formació. En aquest cas ens arriba des del Baix Camp, des de Reus. Efectivament. Ha estat detinguda una regidora de la CUP a Reus, que fa, des de la CUP de Reus, precisament, es feia fa uns minuts aquesta piulada que podem veure amb una fotografia, amb un vídeo, de fet, de Mariona Quadrada, explicant que havia estat detinguda pels Mossos d'Esquadra per ordre de la jutgessa de Reus, que l'havia citat a declarar, crec que en tres ocasions, no s'hi havia presentat, i aquest és el vídeo en què explica això a Mariona Quadrada. El referèndum celebrat l'1 d'octubre. Sí, sí. Efectivament, miri, la repressió... Tornava a començar el vídeo, deia això. Efectivament, la repressió és cada vegada més generalitzada. Miri, l'Estat reprimeix, el sobiranisme al Parlament recula i la repressió continua, i cada vegada és més extensa i més generalitzada. Tenim més de 900 persones ja encausades, etcètera, etcètera, regidors, regidores, batlles, etcètera, no? Per tant, és important que el que fem és donar la cara i tirar endavant, i no arrugar-nos ni arronsar-nos. Això és el que fa la CUP. Ella no ha anat a declarar, s'ha negat a declarar, no ha reconegut aquests tribunals, no ha reconegut cap mena de possible culpabilitat, perquè ella el que va fer és defensar la voluntat democràtica i popular l'1 d'octubre. Com nosaltres volem fer-ho al carrer i al Parlament, la voluntat de l'1 d'octubre i del 21 de desembre. Però la repressió no s'atura, la repressió no s'atura. Per tant, tot el suport i tota la solidaritat, i dir que aquest és el camí, aquest és el camí. Estem veient imatges en directe des de davant dels jutjats de Reus, on suposem que, si no s'hi ha traslladat ja després que hagi estat detinguda Mariona Quadrada, ho serà en els pròxims minuts, per tal que presti declaració davant de la jutgessa que ha ordenat aquesta detenció. Vostè deia abans, davant d'aquesta escalada de la repressió, tornarem al carrer. Ho faran de manera immediata, és a dir, demà mateix? Evidentment. Hauria de ser avui, és a dir, avui el moviment republicà, el moviment independentista, el moviment democràtic hauria d'estar al carrer i ja no hauria de marxar-hi. És a dir, estem en una situació realment excepcional i d'emergència nacional. L'1 d'octubre va guanyar un referèndum republicà. El 27 es va proclamar la República, va arribar un cop d'estat, el 155. Vam guanyar les eleccions i l'Estat està impedint que el resultat d'aquestes eleccions es pugui plasmar. El cas de Carles Puigdemont és evident, per això nosaltres el defensem com a candidat. Per tant, què hem de fer? No recular davant de la repressió, ser ferms davant de l'Estat en la reivindicació, la plasmació de la República en el Parlament. Per això només investirem un candidat, doncs, que en un context repressiu, que hem de considerar, evidentment, i de solidaritat antirepressiva, però un candidat que ens permeti mantenir l'embat republicà amb l'Estat. Això és el que avui decidirem nosaltres. I, d'altra banda, el que hem de fer és que la mobilització popular, la mobilització al carrer, el moviment nacional democràtic, no?, en el nostre país, es posi en marxa per defensar la democràcia, la república i per fer front a la repressió. N'hi ha hagut menys de mobilització al carrer en els darrers mesos. Clar, per això nosaltres demanem que la gent reprengui la sortida al carrer, reprengui la mobilització, que les entitats es posin les piles, que les organitzacions i col·lectius que lideren el moviment social es posin les piles per reprendre de nou l'esperit de l'1 d'octubre, que és el que ens portarà a materialitzar la república. Són les 9 i 3 minuts. Diu que té reunió a les 10 del matí al Parlament, per tant, el deixem anar cap allà. Moltes gràcies. Senyor Carles Riera, gràcies per donar avui les explicacions que ha pogut donar als matins de TV3. Que tingui bon dia. Bon dia, gràcies. Anem nosaltres...